Hola, som la Juliana Canet i en Marc Lissan i som al Liceu. Us ho podeu creure? Jo no. Farem un podcast sobre òpera i ens han agafat a nosaltres. Vés a saber. A partir del setembre podeu veure si ens en sortim o no al podcast del Liceu Under 35 i sobretot abans... Uniu-vos a la comunitat. LiceuUnder35.cat, us registreu i així, si teniu menys de 35 anys, podreu veure l'òpera a preus molt assequibles. Ens hi veiem. Ens veiem al setembre.